Hola, aquí tenim el drac de vora llibres. Sí, famós protagonista de Sant Jordi i el drac de vora llibres. Sí, sóc jo. Doncs el va conèixer Sant Jordi. Sí. I perquè no te mengessis a Sant Jordi, sí, Sant Jordi t'explicava cada dia un conte. Sí, que guai. Cada dia un conte nou. Així no se'l menjava. Ja. Però avui no parlarem d'aquesta història. Avui parlarem del conte de la Caputxeta Vermella. Sí, que ens vol explicar el drac la seva versió, perquè també li agrada explicar contes. Sí. Doncs, com ja sabeu, la Caputxeta va a veure la iaia, sí, es troba el llop pel camí, sí, l'enganya, li diu que vés per aquell camí i tarda més. Sí. I arriba primer el llop, sí, i es menja a la iaia. Pobra iaia! Sí, i després arriba la Caputxeta i el llop està disfressat de iaia. Sí, continua tu, què li diu la Caputxeta al llop? Iaia, quins ulls tan grans que tens! I què li diu la Caputxeta? Ai, el llop. Són per veure't millor! I la Caputxeta? Si no t'hi veus, posa't ulleres! Això no li va dir. Sí. I després, iaia, quines orelles tan grans que tens! I què li diu? Doncs són per sentir-te millor! I la Caputxeta? Doncs posa't audífons! Això t'ho inventes. I després, iaia, quina boca tan gran que tens! A veure si et renten les dents! Jo crec que tot això t'estàs inventant, I després es va menjar el llop de Caputxeta. Ah, sí? Pobra Caputxeta. Però no li va passar res. No. I va arribar el caçador. Sí. I li va obrir la panxa. Sí. I què va trobar dintre la panxa? Un xai. Un xai? Dos gossos. Una gallina. Quatre cabres. Una rentadora. I una tele. Com podia haver-hi tantes coses? I on estava la iaia i la Caputxeta? La iaia feia servir la rentadora. I la Caputxeta mirava la tele. A dintre de la panxa del llop? És impossible. Que hi has estat, tu? No. Bueno, doncs deixa'm explicar. I com va acabar això? Doncs que la iaia es casa amb el caçador. Ah, sí? I què van passar? Van posar una botiga que venien el xai, la vaca, les gallines, la rentadora, la tele, tot el que hi havia a la panxa del llop. Em sembla que tot això t'ho has inventat tu. No! Jo hi era. Ah, sí? Sí. Bueno, no li feu gaire cas, Ja! Doncs ens veiem el proper dia amb més històries i coneixeu els altres amics. Adéu!